Aquest llibre és la continuació d'un altre, que és el que us he anomenat abans, que va guanyar aquest premi Sebastià Jornaló, que és l'ànima mesquina, que el va escriure, però va guanyar el premi el 2004. Llavors, clar, jo el primer que li vaig preguntar a la Sílvia és si no havíem llegit ànima mesquina, si podíem llegir què, i em va dir que sí. El que passa és que us he de confessar que quan jo vaig llegir què d'aquest estiu em va agradar tant que vaig haver de llegir l'ànima mesquina per situar-me millor, perquè realment sí que es poden llegir per separat, però està molt bé llegir primer un i després l'altre. Seria com, bueno, anava a dir, és la continuació, de fet, no? No, a veure, sí, està bé que diguis és la continuació per un motiu bàsic, i és que a la primera, segona, a la tercera pàgina diu La noia del retrat, continuació de la novel·la Ànima mesquina. Bé, si es fes una segona edició de La noia del retrat, això ho trauria, perquè no és ben bé una continuació. En realitat és que la paraula la vaig trobar després, me la va donar, no? Diguem-ho així, un company parlant de què havia fet realment amb La noia del retrat. En realitat és un spin-off. En català, segons l'Optimot, em sembla que en català diuen un esqueix o una sèrie derivada. És allò que es fa, sobretot potser en cinema o en sèries de televisió, que tens, per exemple, una sèrie de televisió en la qual hi ha un personatge que no és el principal, però que ressalta i que la gent crea una certa empatia amb ell, i aleshores fan una sèrie en la qual la dediquen a aquest personatge és el protagonista. Per exemple, aquí a TV3 van fer El Poble Nou, havia el personatge de la Rosa, i en posterioritat van fer la sèrie de la Rosa. Això seria, la Rosa seria un spin-off de Poble Nou. La noia del retrat... L'ànima mesquina és un spin-off de la... Al revés. La noia del retrat és un spin-off d'Ànima mesquina, perquè el que faig és agafar un personatge d'Ànima mesquina, en Josep, i explico a la noia del retrat què li passa a en Josep des del moment en què el vam deixar allà. A veure, jo particularment he trobat com dues particularitats, no? En primer lloc, l'estructura de la novel·la és lineal, no? No hi ha salts cronològics, per tant, és tot lineal, cosa que facilita la lectura, podríem dir, no? Però llavors hi ha un altre tema, que és que cada un dels capítols està protagonitzat per un personatge diferent, i això provoca que els mateixos fets puguin ser vistos des d'òptiques diferents segons quin és el personatge que parla en aquell capítol, diguéssim, no? O sigui, aquest recurs literari l'he trobat molt interessant, perquè és això, permet que un mateix fet o un mateix succés, no?, es pugui narrar des de diferents òptiques i des de diferents punts de vista. Val, a veure, llavors el Josep, tal com tu ens parles, que és el protagonista d'aquest llibre, va ser abandonat per la mare, això ens ho acabes d'explicar ara mateix, i a mesura que ell va creixent té cada vegada més aquesta necessitat de conèixer qui era la seva mare, no? I sobretot el per què va abandonar. Llavors, per això, a l'any 1960 és quan decideix anar a Barcelona, que és la ciutat natal de la seva mare, per intentar trobar-la, cosa que també era ben difícil perquè només tenia un dibuix d'un esbós, que és el que surt a la portada, no?, que era la cara de la seva mare. Però, a veure, no, clar, és que no podem explicar molta cosa per no avançar la rubrica del llibre. Clar, jo primer que llegia el llibre, clar, vaig pensar, ostres, aquí hi haurà alguna història de nens robats o de tràfic de nadons, no? Bueno, pel caire que estava agafant la novel·la. Però resulta que arribes a la meitat de la novel·la i hi ha un gir de guió totalment inesperat i, clar, això sí que no podem explicar-ho. I, bueno, justament, ja sé que no podem parlar massa del tema, però sí que és cert que quan hi ha aquest gir argumental tractes un tema que és bastant tabú, no? I que és un tema molt espinós. Llavors, jo et felicito perquè veu que has estat molt valenta de poder atrevir-te a tractar temes d'aquest tipus, no?